La Gola és, com podeu veure, una petita zona humida rodejada de construccions i carrers. Aquest va ser, però, un lloc important per als aficionats a l'observació dels ocells, fins i tot per als turistes que venien a Mallorca atrets per la nostra riquesa d'aus. Durant anys es va degradar i es va construir al seu voltant. Ara s'ha recuperat i, en part, s'hi ha fet aquí una iniciativa única a l'illa, un centre de turisme ornitològic per fomentar aquesta activitat entre els turistes i també entre els residents. Dia 24 d'agost s'inaugurava el Centre de Turisme Ornitològic La Gola, al Port de Pollença. Hi varen ser presents representants de les entitats que l'han fet possible, les Conselleries de Medi Ambient i de Turisme i l'Ajuntament de Pollença. També hi assistí personal del Parc Natural de s'Albufera, de la Reserva Natural de s'Albufereta i membres del GOP. La Gola és una zona humida ubicada al Port de Pollença, formada per la confluència dels torrents de Gommà i de Silla. Es va anar transformant i degradant durant dècades per les construccions i els abocaments. Va ser sòl urbanitzable programat i hagués pogut desaparèixer completament si no s'hagués desclassificat l'any 1990. Anys després començaren les actuacions per recuperar la zona. La part més important de les inversions es destinaren a les expropiacions. Una altra part es dedicà a la neteja, habilitació de camins i senyalització. No hi va faltar la polèmica entorn a algunes de les actuacions. Es va criticar l'estil dels camins i la il·luminació, en alguns punts més propi d'un parc urbà que d'un espai natural. Altres actuacions es consideren insuficients perquè no retiraren la totalitat dels enderrocs per recuperar l'extensió original de la zona humida. La instal·lació i obertura ara del Centre de Turisme Ornitològic ha estat, emperò, benvinguda i celebrada per tothom. De fet, la Gola està situada en un dels punts que varen ser pioners en el naixement del turisme ornitològic, ben a començament dels anys 70. Aquí es gravaren les imatges d'una àguila peixatera pescant per al documental Mallorca Observe, produït per la BBC l'any 1971. El Port de Pollença va ser, als anys 70 i 80, el punt de trobada dels birdwatchers anglesos. Guies ornitològiques dels anys 70 recullen la importància d'aquesta zona i d'espais propers per a l'observació de les aus. Aquesta iniciativa pionera a Mallorca vol recuperar ara l'esperit d'aquells pioners, tal i com ens explica la informadora del centre. Aquesta zona, tota la zona que és de Pollença i Alcúdia, ja en el seu moment, en els anys 70 i 80, ja va ser un punt de referència molt important per als ornitòlegs, sobretot que venien de fora, sobretot dels països del nord d'Europa, sobretot Anglaterra. I clar, se volia recuperar una mica aquest esperit que se tenia d'aquells anys, per tal de tornar a fer ressorgir una mica aquest tipus de turisme, que encara que m'ho pareixi que és una cosa nova de fa uns anys, no, que ja és un tema que és turisme ornitològic, en aquest cas, però també és del turisme de caire naturalístic, que ja fa temps que funciona, però que clar, a nosaltres ens ha arribat un poc més tard. Aquest turisme ornitològic pot contribuir a la desestacionalització i atreure uns visitants respectuosos amb l'entorn. Clar, el primer de tot és el fet que ja sortim de l'època en què hi ha la massificació d'aquí del turisme que diuen de sol i platja, ja que les èpoques més interessants d'observació d'ocells són tant primavera com la tardor, també part de l'hivern. I clar, ja ens sortim un poc d'aquesta massificació que hi ha. Per altra part, és un turisme que és respectuós amb el medi ambient, respectuós en les zones que se visita, en les aus, en els hàbitats. I clar, això també ens interessa molt a l'hora de promocionar-lo. Altres països i altres comunitats autònomes, com Navarra, Andalusia o Extremadura, ja han apostat per aquest tipus de turisme i en fan promoció, obrint rutes o punts d'observació.
moltes altres bandes, ja tant d'Espanya com de la resta d'Europa, ja se funcionen centres de turisme ornitològic, de manera que centralitzen la informació de totes les aus que se poden observar, zones interessants per visitar, que aquí encara no tenim. Per això va sorgir un poc aquesta idea de muntar aquest punt d'informació, de manera que pugui ser una banda on la gent pugui anar a demanar un poc d'informació, sobretot tant d'espècies d'aus que li interessin veure, com zones recomanades, les èpoques de l'any que són més bones per al servici d'aus, i això ha de ser tant per la gent que ve de fora com també per la gent d'aquí. Els visitants hi trobaran una exposició sobre les aus de Mallorca i els millors indrets per observar-ne. Cabreres, Son Real, a Salobrar de Campos i alguns ben propers, com la península de Formentor, l'Albufereta, l'Albufera i la Serra de Tramuntana. També s'informa sobre les millors èpoques per a les observacions o sobre les aus més característiques de cada indret. Els ornitòlegs estrangers valoren especialment aus que, encara que aquí siguin comuns, difícilment poden observar als seus països, com el puput, el falcó marí o la ballarol, i d'altres, com el virot petit o el buscaret coallarg, que només es troben a les illes. Els informadors atenen personalment les consultes dels visitants i també mitjançant internet. El centre ja té un blog i es presenta a les xarxes socials. El blog el que pretenim també és anar una mica actualitzant totes les dades que ens arriben, recollides tant del Fòrum Aus, també del Bird Forum, que ens arriben també de visitants que ens venen de fora. En el Bird Forum tenen una secció que s'aposta per l'observació d'aus a Mallorca i també després de les que puguin anar de boca en boca les observacions i cites que se donen dels observadors d'aquí de Balears. I d'aquesta manera ho podem anar actualitzant dia a dia i pot saber puntualment què és el que pot trobar a cada zona. Malgrat el centre du poques setmanes obert i encara no se n'ha fet massa difusió, hi passen més de 20 persones cada dia. La tasca divulgativa no s'adreça només als visitants estrangers. També està previst realitzar activitats adreçades a la població local. De fet, fa unes setmanes es va realitzar la primera, una visita guiada al centre i al seu entorn i una demostració d'anellament científic d'ocells. Els participants varen visitar l'exposició i escoltaren les explicacions d'Anna Cristina sobre el turisme ornitològic. Saps per on anar? Ara podeu seguir el caminet d'aquí, de recorregut. En Xisco us dirà un poc per on és. I allà ja vos trobareu els dos ornitòlegs que us aniran explicant un poc tot aquest tema. Posteriorment, varen recórrer l'itinerari que travessa zones de Salicoria, Garriga i Pinar. Té alguns punts d'observació amb panells informatius sobre les aus de la zona. Tot el recorregut està adaptat per a persones amb mobilitat reduïda. L'activitat es complementà amb una sessió teòrica i pràctica sobre anellament científic. Entonces, los pajarillos más pequeños, lo que se les hace es marcarlos, o sea, asignarles una especie de documento nacional de identidad, ¿no? Ornitòlegs del GOB havien instal·lat prèviament els filats i bava sort. Els participants varen poder observar diverses espècies d'ocells comuns a la zona, com la mèl·lera o el pinsà. La femella de pinsà. Bueno, un jovenet. Hasta que no mudan no consiguen. Todos los pájaros para no saber lo que nos dicen. Un sistema, diríem, que primer les potes, no és que li llevi les potes, li llevi les filats de les potes. També varen poder comprovar les diferències entre el buscaret de cap negre mascle i la femella. Aquesta, sense dubte, haurà estat la primera de tot un seguit d'activitats amb les quals el nou centre de turisme ornitològic de la Gola ha de contribuir a fomentar l'observació i el coneixement de les aus entre turistes i residents. Recorda, la Gola és una petita zona humida situada al port de Pollença. L'espai es va degradar durant anys i finalment es va recuperar una part de la seva extensió original.
Aquí s'ha situat el primer centre de turisme ornitològic de les illes. Al bloc del centre es recullen les observacions d'ocells i les activitats que s'hi fan. I fins aquí aquest primer programa de la temporada. Esperam que vos hagi agradat i us convidam a visitar la Gola i el Centre de Turisme Ornitològic i també a veure els propers capítols de l'Aguait, aquí com sempre a la Televisió de Mallorca. Us hi esperam. Emma.